Hola, molt bona vesprada. Assistem en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, ja preparats per oferir-los un nou contingut, una nova entrevista en este temps de magazín, així, a Telesafor. Avui tornem a parlar d'ASAEM, Salut Mental, la Safor, una associació que té prevista una nova activitat solidària amb la qual recaptar diners amb els quals poder finançar la seva activitat i els serveis que presten tant en el CRIS com en el centre de dia, espais en els quals ajuden a persones que pateixen diversitat funcional. I també volem parlar amb ASAEM Salut Mental de la Safor perquè és una de les moltes entitats sense ànim de lucre relacionades amb la diversitat funcional que estan patint de valent el canvi de finançament a aquest tipus d'entitats per part de l'administració autonòmica. I és que no reben l'ajuda suficient per a fer front a les seues despeses, tot i que hi ha acords signats que comprometen a l'administració autonòmica a fer-ho, però no és així. Volem parlar d'aquestes qüestions així al magazín de Telesafor. ASAEM Salut Mental de la Safor és el protagonista d'avui en el test de magazín a Telesafor perquè volem parlar de qüestions relacionades amb la proximitat del Dia Mundial de la Salut Mental que portarà aquesta entitat, ASAEM, a realitzar alguna que altra activitat de la qual podem disfrutar perquè estem parlant d'una actuació de Xavi Castillo, en seguida els ho contem. Però també volem parlar d'altres qüestions que estan relacionades amb problemes relacionats amb el finançament, no sols d'ASAEM, sinó de la resta d'associacions de l'àmbit de la diversitat funcional. Entrem al detall i per això ens acompanyen, hem convidat el president d'ASAEM Salut Mental a Safor, José Vázquez. José, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I també ens acompanya Maria Jesús Pérez, com a tresorera d'ASAEM Salut Mental. Hola. Molt bona vesprada. Hola. Bueno, comencem per la part positiva o per la part negativa, perquè tenim que parlar d'aquesta actuació de Xavi Castillo i també d'aquests problemes de del finançament, però comencem per la part... Comencem per lo bo. Per lo bo. Comencem per la part positiva. Xavi Castillo ens visitarà el dia 11 d'octubre, no? Comenteu-me, perquè ve a motiu del Dia Mundial de la Salut Mental i heu optat enguany per fer una activitat còmica que arranque el somriure a la gent. Xavi Castillo, el dia 11 d'octubre, comenteu-me a on, a quina hora, què hem de fer per a la gent que estigui interessada en acudir, comenteu-me. Bueno, pues tenim programat per al dia 11 d'octubre, coincidint en la celebració del Dia Mundial de la Salut Mental, que serà el dia de antes, pues bueno, l'actuació de Xavi Castillo en el Teatre Serrano. Mm-hmm. L'actuació és al voltant de les 10 de la nit, crec que és a les 10 de la nit, i bueno, el preu són 10 euros. I bueno, pues vam contactar en ell pues fa uns mesos, pues bueno, per a fer esta actuació benèfica a benefici de la nostra associació. I bueno, ja l'any passat ja vam fer algo similar a Mutxani Alemany, anarem també al Teatre Oliva i bueno, no sé, ens agrada l'experiència i bueno, ja portem temps pues bueno, celebrant no sé, alguns events un poc que no tenen especial relació amb el tema de la salut mental, però bueno, crec que és una bona ocasió per a que vinga gent que no es relaciona, diguem, el nostre àmbit i també ens conega i conega un poquet quin és el nostre treball i les nostres problemàtiques també. Clar, hi ha que donar-se a conèixer i és en un ambient distès i agradable que no té res a veure amb el treball. Més que això també està bé, no? Per a tots. Sí, la veritat és que sí. I a més, com Xavi és una persona coneguda per el seu caràcter reivindicatiu, sí, pues mos acopla molt bé en la reivindicació que volien fer dels diners, no? Sí, és a dir, perquè bueno, tota la informació la teniu perquè teniu una pàgina de Facebook que és ASAEM Salut Mental, ahí està tota la informació, la gent que puga que vulga pues participar, adquirir algun tiquet, insistim, són 10 euros però és una activitat benèfica per a participar un poc en el finançament del col·lectiu. Tot el que es recau de l'actuació és per benefici d'ASAEM. Totes les entrades venudes seran per nosaltres. Perfecte, perquè comentàvem, és una activitat més que organitzeu com a ASAEM Salut Mental per a recaptar fons per a poder finançar pues, la infraestructura que teniu, les activitats
que desenvolupeu, els professionals que teniu al vostre, sota el vostre paraigües de SAEM per atendre els usuaris. Clar, tot això suposa una despesa. Esos diners, clar, un s'imagina, estem parlant d'una entitat, d'una associació sense ànim de lucre que treballa amb els col·lectius, amb les persones amb diversitat funcional, pues tindran les despeses cobertes amb una subvenció oficial, és a dir, amb diners públics, però no és així, almenys a hores d'ara. Clar, a veure, és així i no és així en el sentit de que, a veure, perquè la gent ho entenga, a veure, SAEM és una entitat que gestiona diferents recursos. Nosaltres tenim un CRIS i un centre de dia que atén a 90 persones que bueno, estan financiades per la conselleria, però a banda també atenem a altres persones que són també beneficiaris de la nostra associació, o sigui que estem atenent al voltant d'unes 115-120 persones, n'hi ha un equip de 18 professionals que treballa allí, més les dues vivendes tutelades que gestionem amb 8 usuaris més i 6 persones que treballen també allí, més els diferents programes que té l'associació en marxa, on també tenim 2 persones més treballant. Vull dir, som un equip de vora 25 persones que atenem pues, en total pues, quasi 200 persones o millor a nivell de tota la SAFOR. Tenim sede en Tavernes, tenim sede en Oliva, vull dir que el treball que fem és molt ampli, intentem arribar a tots els llocs on veiem que se'ns necessita i això evidentment costa molts diners, vull dir, mantindre els nostres centres són cars, això és de veres, però també és de veres que són centres públics, que nosaltres estem fent un servei a la pròpia conselleria de bueno, d'igualtat i polítiques inclusives, que és el que antes era benestar social, i a veure, aquest treball que nosaltres fem es té que pagar, vull dir, la gent no ve a fer beneficència, vull dir, és clar, professionals, i això té un cost, i què passa? Que quan la conselleria no complís, a nosaltres ens deixen una situació molt precària, perquè l'associació, els fons que puga tindre no arriben per a cobrir el volum, diguem, de treball que realment hi ha. I clar, és un poc la situació que tenim ara en aquests moments. Clar, i és, Maria Jesús, jo te presento com a tresorera. Sí. Clar, tota aquesta qüestió, a l'hora de treure números... Malament. Fatal. Malament perquè nosaltres, a veure, conselleria trau va presentar la programació a començaments d'any, nosaltres pràcticament des de gener fins ara no hem rebut ni un duro de conselleria. Però que portem d'any no des de gener a setembre que estem ara no hem rebut diners de conselleria. Hem estat treballant perquè conselleria mos ha oferit la financiació en l'Institut Valencià de Finances, que també és com una trampa, no?, per a nosaltres, perquè mos deixa els diners però tenim que tornar interessos. Com paguem els interessos si no mos han pagat? Aleshores mos tenim que fer accions com el Bollywood, com l'actuació de Xavi Castillo, per poder pagar aquests interessos. Sembla un poc, no sé, anava a dir de xiste, per no dir si és per riure o per plorar. Clar, esteu esperant una subvenció que no vos arriba i per la qual teniu, per a rebre aquesta subvenció, teniu que fer activitats per a replegar diners, per a pagar els interessos d'aquesta subvenció que no arriba. Clar. Correcte. És que, a veure, el tema este és un tema ja recurrent, vull dir, nosaltres ja des de fa temps venim arrastrant aquests problemes, no? Vull dir, antes quan anàvem per subvencions teníem el problema dels retrasos, vull dir, subvencions que, o sigui, tu dones un servei des de principi d'any, des de l'1 de gener el centre té que estar funcionant. A lo millor aquestes subvencions t'arriben en el mes de maig, en el mes de juny, va haver un any en 2012 que vam estar 8 mesos també esperant unes subvencions. Clar, mentrestant, la gent què fa? No cobra, no ve per amor a l'arte. Això, a veure, ja no sols són els treballadors, vull dir, és la repercussió que té el propi servei. Nosaltres no podem, si ens estropea un ordenador, no el podem arreglar. Tenim aire condicionat, està estropeat i hem estat en juliol patint calor perquè no es pot reparar l'aire. Què passa? Que quan venen aquests diners, doncs,
sí, vale, tens que fer tota una posta a punt, però estàs tot un any contenint gastos, contenint tal, i després en qüestió d'un mes i mig, no, tens que també fer una quantitat de despeses, perquè aquests diners després els tens que justificar. Hem arribat a tindre anys a tindre que justificar uns gastos en uns diners que consideren on s'ha pagat. O sigui, però tu tens que justificar que te'ls has gastat quan ells no te'ls han donat. I això pensàvem que anava a canviar, pues ara va haver un canvi de govern, se va posar en marxa lo del concert social, que per una banda és, a veure, és una bona proposta en el sentit que és algo que nosaltres venim reivindicant des de feia molts anys, el que fórem centres concertats, com les escoles concertades, de manera que en períodes de 4 anys tu vas renovant, de forma que tu tens 4 anys diguem, d'estabilitat econòmica, que la subvenció és diguem, anualment. Este és el primer any que això s'ha posat en marxa, el conveni es va firmar l'1 d'agost, nosaltres hasta l'1 d'agost hem estat en un limbo legal, vull dir, perquè ni havíem demanat ninguna subvenció, ni havíem fet ningun concert, i la proposta de conselleria és obrir una línia de crèdit a través de l'Institut Valencià de Finances. Això genera uns interessos, i aquests interessos conselleria no els assumís. Entonces, això ho té que assumir l'associació. En principi, el càlcul que nosaltres hem fet és al voltant d'uns 10.000 euros. D'ahí que hem fet el Festival de la Índia que vam fer, ara el de Xavi Castillo, esperem que en el sopar també pues, estigui, vinga molta gent, i traure aquests diners d'on siga. Però no és la solució. Vull dir, això endeuta més. El fons de l'associació d'uns anys a esta part ha anat també menguant, perquè quan no és per els retalls, quan no és per retrasos, ara perquè tenim que pagar uns interessos, tot això és de la butxaca de l'associació. Claro. Igual que nosaltres, fins ara no hem estat parlant tampoc massa d'este tema, perquè estava un poc a l'expectativa. Se'ns havia donat un plaç que ara a principis de final d'agost, principi de setembre, això s'anava a solucionar. I l'altre dia parlant en la direcció general, la resposta que ells mateixos ens donen és que no saben quant es va pagar, no saben tal, saben que ara n'hi ha alguns centres que algo han cobrat, altres que no. Nosaltres el que cobrem va a l'Institut Valencià de Finances, per tant, fins que conselleria no es posa el dia, no podem i no cancelem el crèdit, no anem a rebre tampoc diners realment. I no es pagaran nòmines. Entonces, claro, claro, está abocamos a la situación molt, no sé. Clar, i aquesta situació, per el que m'estic dient bé, en responsables polítics dels que depenen d'aquests pagaments, són realment conscients, totalment conscients d'aquesta situació? Sí, perquè a veure, nosaltres vam estar el 1 d'agost, anarem a un acte en el qual totes les entitats anaven a firmar el conveni. Es va fer un acte on va estar la vicepresidenta Mònica Oltra, l'Antonio Raya, que és el director general, tot tipus de boato, això va així que va aixir en premsa. La foto se la van fer. Sí, sí, i tots van firmar el contat, gent contenta, quan portaven sense cobrar des de l'1 d'agost, però des de l'1 de gener, però bé. El cas és que, bueno, pareixia com a que, bueno, ja a partir d'ahí, perquè el compromís de conselleria, i així anàvem firmant nosaltres en el contracte social que hem firmat en ells, és que tots els mesos conselleria ha d'abonar la quantitat corresponent. Ja no una subvenció anual, sinó mensual. Ho vam firmar l'1 d'agost, en agost no es cobrà, en setembre no s'ha cobrat, vull dir, ja portem 2 mesos d'incompliment del propi contracte social que nosaltres hem firmat en la pròpia conselleria. Entonces, clar, estem molt enfadats en la situació. Estem esperant a veure com acaba el mes, però si no se soluciona este mes, pues no sé, probablement comencem en reivindicacions, paros, no sé, algo tindrem que fer per a que això, vull dir, per a solucionar la situació. Que solucionar, no és forma de no sé, de donar estabilitat al sector, vull dir, estem igual o pitjor que estàvem abans. Acabes de dir, José, que és una situació d'incompliment per part de l'administració, d'incompliment d'aquest acord que se va signar. Clar, si aquest incompliment ve per l'altra part, per la vostra, en algun moment no compliu algun acord o alguna lletra o algun punt de l'acord, ahí te digo algun tipus de penalització, sí, sí. O n'hi ha conseqüències. Clar. En aquest cas, si és l'administració qui incomplís l'acord, no hi ha cap conseqüència? Pareix que no. Ara mateix pareix que no. De fet, hi ha una part ahí un poc maquiavèlica, no? I en el sentit que nosaltres ara
un dels compromisos per entrar en el concert social és que tots els mesos nosaltres tenim que enviar un llistat en els usuaris que hi ha en el centre en aquest moment. Vull dir, tu, el centre se financia en base al número de places que tu estàs atenent. Mm-hmm. A veure, hi ha altes i hi ha baixes, doncs pot ser que tu un mes dones una baixa i durant aquest mes no se cobrisca i se cobrisca al mes següent. Vull dir, això també depèn de l'agilitat de la pròpia conselleria en tramitar aquestes places. Clar. Pues, bueno, si tu el mes que correspon te falta un usuari, la conselleria ese mes no te paga esa plaça. Aleshores, tu tens que assumir ese compromís de tindre les places al dia. De fet, sense haver firmat encara el concert social, sabem que n'hi ha entitats que per l'1 d'agost, quan firmaran aquest contracte social i enviaran els llistats d'usuaris, si no havien estat al dia en algun mes, conselleria ja els ha disminuït la quantitat que es correspon, quan ni siquiera l'han cobrat, però ja saben que hi ha algun mes que es van a penalitzar. Pues, no sé, un usuari, el preu de la plaça poden ser 800, 900 euros, pues, per cada usuari que te falta un mes, pues, bueno, conselleria també te penalitza aquests diners. No? Aleshores, bueno, sí que són molt exigents en fer complir els altres el contrast, però no s'apliquen la lliçó. Sí. No. Entonces, pues, bueno. I també a nosaltres, per exemple, ara tenim que decidir si paguem seguretat social o nòmines, perquè clar, si no paguem tampoc estem al corrent, ja no tenim el mateix de la subvenció, en fi. Clar. És un poquet maliciós. Sí, i la pilota va acumulant-se, va fer-se més gran, i fins i tot, vosaltres documentant que tireu mà, com aquella nit de la nit Bollywood, que va ser una nit de veritat meravellosa en el Palau Ducal, en el Pati d'Armes, o com ara, la del pròxim dia 11 d'octubre amb l'actuació de Xavi Castillo, per a recaptar diners i continuar treballant. Però, clar, jo suposo que aquest nou sistema de finançament, estos incompliments per part de conselleria d'aixos acords amb les entitats relacionades amb la diversitat funcional, haurà fet que alguna que altra associació col·lectiu hagi tingut que tancar les portes i deixar de prestar el servei, no? Suposa. Bueno, de fet, l'any passat pràcticament va desaparèixer AFEMA, que era l'associació de persones amb malaltia mental d'Alacant, una associació que porta igual d'anys o més que ASAEM, històrica també, una de les fundadores també de FEAFES, de la Federació Comunitat Valenciana, i bueno, va desaparèixer. Per motiu de retrasos i de impagaments i de tal. Bueno, no sé, és que al final ens aboquen a una situació perquè nosaltres podem fer actes benèfics, i aquest any hem fet, entre lo del Xavi Castillo, el Bollywood i el sopar, tal, pues bueno, són tres actes on esperem recaudar entre tots vora 10.000 euros per a cobrir uns interessos, però és que el pressupost de l'associació anualment ronda quasi el milió d'euros. Vull dir, són moltes coses les que tenim en marge. Aleshores, l'associació no té un milió d'euros tots els anys per a fer front a que conselleria no pague. Tot això que fem no és a benefici de l'associació, vull dir, és a benefici de la societat, de les persones que participen en aquesta malaltia. Són serveis que realment són públics, el que passa és que es gestionem nosaltres. Aleshores, bueno, els serveis públics, l'administració pública ha de fer-se responsable. Com no són funcionaris, és com que no té aquesta obligació de pagar. Ara, en això del concert social, s'ha parlat de que, bueno, anaven a incorporar lo del pago delegat, de manera que entraria, diguem, en els pressupostos de la pròpia conselleria, per exemple, les despeses de nòmines dels treballadors de tot el sector. Bueno, anem a veure què passa, però bueno, igual que lo del concert social, pensàvem que anava a anar molt bé, ara mateix no mos fiem de com això va esperar. A veure-les venir, que diria. Claro, lo que es dona molta ràbia és que l'any que ve any electoral. Segurament l'any que ve no hi haurà tants problemes. Però quan ja s'hauran quedat pel camí, sempre passa igual, més de 4, clar. I heu patit. Entonces, no podem anar a colp d'eleccions, no? Sí. Vull dir, aquests anys casualment sempre les coses solen anar algo millor. Lamentable esta situació que esteu patint. Volíem reflectir aquesta denúncia, està posada damunt de la taula. Tornem a la part positiva per a tancar, posar el punt i final. 11 d'octubre,
Actuació de Xavi Castillo, de la mà de ASAEM Salut Mental, la SAFOR. Tota la informació la tenen en la pàgina de Facebook. Allí poden trobar en la pàgina de Facebook ASAEM Salut Mental, està tota la informació de com pues, contribuir, passar-ho bé, una actuació amb Xavi Castillo, que tots sabem que això és garantia d'èxit, i de passar-ho bé amb reivindicació de la bona. I a més, pues, contribuir un poc a mantindre aquest servei públic que està prestant-se amb gent amb diversitat funcional en l'àmbit de la salut mental. Sí que volia dir una última cosa, que, bueno, que les entrades estan disponibles en el centre, en el CRI, Centre Dia de la SAFOR, a través de Tiquetea, per internet, també se poden comprar. I, en la taquilla Serrano? En la mateixa taquilla o en la sede nostra, en el carrer Santa Anna. Perfecte. Que al voltant del mes, perquè bueno, sabem també que Xavi Castillo actua en algun punt més en la SAFOR durant el mes d'octubre, però que tinguin en compte que la causa estem més necessitant nosaltres que performin a Gandia i no vaig en altres pobles. Perfecte, doncs pues ahí està, esa cita, l'11 d'octubre. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Bueno, i també teniu ahí de cara ja en el calendari esa gala del 10 de novembre, que ja és també habitual en compartir amb usuaris, familiars, amics, empresaris que vos donen tot el seu suport. N'hi ha que mantindre el tipus sempre que pugueu. Esperem que Pantos estiga tot resolt i que siga més una festa que una despedida, ja sabem, l'any que venia l'elecció, segur que tot s'arregla. José Vázquez, com a president de ASAEM Salut Mental, la SAFOR, Maria Jesús Pérez, com a tresorera del col·lectiu, moltes gràcies per estar amb nosaltres i seguim en contacte. Gràcies. Fins una pròxima. Ja ho sabem, damunt la taula, la part més positiva, la part més negativa que s'ha arribat avui al magazín de Telesafor, de la mà de ASAEM, Salut Mental de la SAFOR, un col·lectiu que cal recolzar, i tenen la pròxima possibilitat de donar suport a tota la seva activitat acudint el dia 11 d'octubre a aquesta actuació de Xavi Castillo. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció un dia més i fins la pròxima. Sí, a Telesafor. Com ja sabeu, la Barraca Fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que, any darrere any, siguin més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja, 65 de Gandia, i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la Barraca Fallera reba en 2018 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la Barraca Fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacant novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la Barraca Fallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la Barraca Fallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda.
A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per aquest tipus de xipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó, i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època.